durant la Quaresma. A totes les cases d'aquella època estava privat qualsevol espectacle i no es permetia sonar cap instrument. En aquest temps de serietat, de penitència, de dejunis i bacallà. I així com de la costum fallell, ara els joves i vells, grans i petits, homes, dones i nens que vagin o vinguin per la plaça de la peixateria, veient la vella del peix que s'arronsa i no creix, podran saber i entendre i saber que els dies passen, que el temps fa temps, que per tant la Pasqua ja és una mica més a la vora. I per ajudar els que tenen per ofici serrar la pota, farem la cantarella que s'havia estat molt estesa a aquelles contrades i encara no fa segle que se sentia a Mataró. Serra la vella, un plat d'escudella. Serra la Balló, un plat d'escudelló. Que s'haurà de donar tant... A la una, dos, fem 1, 2, 3 i comencem. 1, 2, 3. No! Mestressa, porteu pa, que la serra no vol serrar. Va, tornem-hi! 1, 2, 3! No! Mestressa, porteu galetes i li tallarem totes les potetes.